Hola. Què tal? Estava, no sé, fa 2 o 3 minuts que estava xerrant, perquè últimament em dóna per fer planos així com molt llargs, xerrant massa, que jo sé que es fan pesats indigests, però bé, és el meu canal i ho gestiono així. Res, això, bon dia, benvinguts a un nou capítol. Són les 11:06 i estic estudiant una estona perquè sí, perquè he d'estudiar. Ho estic fent com a un tràmit ara mateix, no és una cosa que em vingui massa de gust, però bé, estic fent un treball sobre la simbologia del quadre La partida de ajedrez, que és aquest, mira. Aquest d'aquí. És bonic? Doncs molt bé. No sé quina és la seva simbologia, ara ho buscarem. De debò que no em ve gens de gust, Ens hem llevat d'horeta, tampoc excessivament d'hora, però he anat a acompanyar el Nil a l'escoleta i després, quan he tornat, m'he posat a prendre mides del pati, perquè just avui, jo penso que és avui, entre ahir i avui ja pica fort, comença la calor, i abans que les parets es comencin a escalfar molt, a veure, serà inevitable, no podrem viure en una illa freda si vius a Mallorca, saps? Vull dir, si me'n vaig a Alaska, igual sí que passo una miqueta més de fred, però els estius a Mallorca són com són i res, això, que pensava que si intento evitar que les parets s'escalfin massa de cop, sinó que ho fan d'una manera com més progressiva o toca menys sol directe a la paret i al terra, que el terra és el sostre, saps què vull dir? Doncs res, l'objectiu és intentar tenir menys calor. Fa molt temps que estàvem rebuscant alguna cosa per tapar, una malla, perquè hi ha aquestes que són triangulars, les veles i això, però això si fa molt vent es converteix en perillós si no tens una estructura ben feta. I jo no la tinc i són bastants metres de tela, tots units, són perillosos. Llavors he decidit comprar una cosa que es diu malla de sombrero de Airsoft, o no sé com es diu, però és això típic que són com fulles, saps? Que té molts foradets i llavors l'aire passa i sí que és veritat que es pot moure una miqueta, però no serà... no s'inflarà mai com si fos una vela. El problema d'això és que és caríssim i he estat buscant i al final, no sé com ho he fet, que he trobat un código de descuento d'AliExpress que el que valia 150 euros m'ha costat 60, em sembla que és. Bueno, quan arribi ho posarem. Espero que no arribi quan ja sigui massa tard, saps? Que no arribi cap a l'octubre, que arribi ja, ho puguem posar i gaudir una miqueta de la sombreta. Vaig a fer això, vaig a estudiar una mica. Les 2:11, seguim liats amb això, amb aquests amics que juguen a escacs. Vaig a preparar el dinar. He posat, no és que hagi estat tota l'estona 100%, he recollit la roba que hi havia estesa, he posat una altra rentadora i vaig a fer el dinar. Fer un cotxe... Diuen que els bolquers de l'Aldi potser no van bé, que s'ha escapat el pipí, per això hem canviat el pantaló. Bueno, lo posarem de Mercadona. I què has de dir? Has dormit? Has dormit avui? No he dormit. No. Vols que te digui per què? Per què? No he dormit. Aquesta tarda a l'escoleta del Nil hi ha plan de famílies i ara ens n'anem allà en el carrer. Han muntat uns jocs així de fusta. Bueno, no ho hem vist encara, però ho anem a mirar i anirem a jugar, que hi haurà els companys de l'escoleta i així. Doncs ja estem a casa. He recollit la rentadora que havia estès abans i ara estic preparant el sopar.
el sopar del Nil, sobretot, que és peix bullit amb bròquil i pèsols. Sé que pot no semblar del tot atractiu, però bueno, és una cosa relativament ràpida, fàcil i apta per criatures. I per nosaltres no sé què farem, però una amanida o alguna cosa així. Ha anat molt bé l'activitat, ha estat molt xulo. Hi havia, diríem, poques coses de fusta, però bueno, tots els nens anaven d'aquí cap allà i és guai perquè han tallat al carrer i és una estona per compartir amb altres famílies i així. Estic content. I ara el Nil i la Laura s'estan dutxant. Jo he agafat la tasca de fer el sopar, tot i que se m'està resistint una mica perquè no sé exactament com fer aquesta amanida, però bueno, ara ho pensaré. I res més, jo diria que el vlog d'avui acaba aquí. Gràcies per haver-lo vist. Dic que diria que acaba aquí perquè no crec que fem res més interessant, tot i que el d'avui no ha estat massa interessant, però potser em veuràs plegar roba o potser em veuràs, no ho sé, llegir un conte. No hi haurà res super especial en principi. I en cas que decidim trucar a l'hamburgueseria i que ens portin una hamburguesa a domicili, doncs tornaria a reconnectar la connexió, només que per fer-te enveja. Però no crec que passi. Adéu-siau. Bona nit.